Després de conèixer aquesta història entre un gat i un conill, el que fem ara per acabar el programa és anar fins al Bages. Concretament anem a Castellgalí perquè està d'estrena. I és que avui en aquest municipi ha obert portes al primer gimnàs municipal. I és que, ja ho saben, comença l'any i un dels propòsits més habituals és començar a fer exercici. Anem en directe fins a aquest gimnàs. Allà hi tenim a la nostra companya, la Laia Cererols. Laia, bona tarda. No sé si fer exercici també és un dels teus propòsits de l'any o ja ho tenies, ja ho feies de normal. Bona tarda, Clàudia. Doncs et diré que l'última vegada que vaig fer un directe des d'un gimnàs pel torn de tarda m'hi vaig apuntar i encara segueixo anant-hi, eh? Vull dir que de moment el 2022 el començarem fent exercici com poden fer els veïns de Castellgalí, que poden venir en aquest espai, que ja ho veus, fantàstic, estrenat avui mateix, i per tant tots aquells veïns d'aquí i del Bages Sud ja tenen un lloc on anar a fer esport aquest 2022. Se'ns explicarà el seu alcalde, Cristòfol Gimeno. Bona tarda. Bona tarda. Un equipament molt esperat al gimnàs de Castellgalí. Bueno, esperat, bàsicament doncs, perquè feia molt de temps que ja estaven treballant, feia també molt de temps que ens havíem compromès també des d'un punt de vista doncs, d'acció municipal, i per tant, doncs, bé, a més, amb el que des de quan vam començar les obres a quan ho hem pogut posar en funcionament, amb tots aquests dos últims anys, 2020-2021, amb tot el que ha passat per entremig, doncs, i totes les peripècies que hem hagut de passar per poder tenir l'equipament acabat, doncs sí, era esperat pels veïns, per les veïnes, pels usuaris, pels responsables polítics, pels responsables municipals, per tothom. Era un equipament molt esperat i molt contents doncs, que per fi, doncs, avui, aquest cap de setmana vam fer la jornada de portes obertes, però avui doncs, ja comenci doncs, a funcionar doncs, aquest gimnàs municipal de Castellgalí. Avui primer dia, de fet ens comentaven els responsables, les persones que estan aquí, que és ara, a partir d'aquesta hora que anirà agafant embranzida, però com han anat aquestes portes obertes? No, les portes obertes van ser aquest divendres passat, el divendres a la tarda, i dissabte al dematí, del matí fins al migdia, i per tant doncs, van poder anar passant diferents veïns, veïnes del poble, altres persones que van voler venir a visitar la instal·lació, i va anar adequadament, com estava previst, vull dir, tampoc no podíem, no ens vam plantejar fer una inauguració d'aquestes, doncs, bueno, que s'aglomeressin molt les persones, i per tant ho vam plantejar en aquests termes, i així és d'aquesta manera també els responsables de la gestió d'aquí de l'equipament, que són el Consell Esportiu del Bages, doncs van poder fer aquestes visites doncs, bueno, més individualitzades, més personalitzades, per anar explicant a tots els futurs usuaris d'aquest doncs, equipament doncs, què s'hi faria, com s'hi faria, com estava plantejat i també per anar copsant en aquest sentit inquietuds dels veïns, veïnes i dels futurs usuaris. Uns usuaris que podran entrenar amb unes vistes fantàstiques que ara no les podem gaudir perquè ja és de nit, però des d'aquí el lloc també és un emplaçament molt bonic per venir a entrenar. Bueno, és una zona doncs, que tenim aquí alçada, que és zona d'equipaments municipals, a davant ben bé de l'escola pública Sant Miquel de Castellgalí, de tots els equipaments esportius, del camp de futbol, bueno, de tota aquesta zona diguéssim que tenim concentrada aquí a una zona doncs, determinada del municipi, molts equipaments municipals, i, per, bueno, i amb aquestes vistes, amb aquestes vidrieres que hi ha, doncs, permet doncs, poder fer activitat sense la necessitat de tenir una tele, com a vegades succeeix doncs, amb altres, que no vull dir que no hi pugui ser, no? Però vull dir que altres gimnasos doncs, han de tenir una tele, aquí doncs, gaudeixes una mica de les vistes i bueno, no descartem altres opcions, però de moment doncs, creiem que la situació i les vistes doncs, que dona doncs, aquest equipament, mirant cap a baix doncs, amb aquesta zona que feia referència i mirant cap a l'altra banda doncs, amb la vista de parcial, però amb la vista de les muntanyes de Montserrat, que crec que també doncs, és una situació, un enclavament privilegiat. De fet, els nostres espectadors han estat veient ara imatges de les vistes d'aquí de Castellgalí. Parlem de qui se'n farà càrrec d'aquest equipament. De moment, el Consell Esportiu del Bages, però més endavant, qui se'n farà càrrec? Bé, de fet, és a dir, teníem la necessitat de posar en funcionament aquest equipament, després de veure que ja teníem les obres ja acabades, amb tot, no em vull extendre, però amb tots els problemes que hi ha hagut durant tots aquests anys, doncs, amb l'empresa, amb el subministrament de materials diversos de tot tipus, amb endarreriments de tot tipus, amb el tema de subministraments, que també ha sigut molt, molt farragós per tots nosaltres, i per tant, un cop vam tenir clar això, hem posat en funcionament, hem fet un contracte menor, que vam convidar diferents empreses,
i l'ha guanyat en aquest sentit el Consell Esportiu del Bages, que és, bueno, són, ells ja gestionen altres equipaments de característiques similars aquí a la comarca del Bages, que tenen expertesa amb organització d'esdeveniments esportius escolars, però també d'altres equipaments d'aquestes característiques, i per tant ho van guanyar. I ara ja estem treballant, doncs, perquè d'aquí, en aquestes 3 mesos i mig aproximadament, doncs, abans que s'acabi aquests 3 mesos i mig, traurem a concurs la gestió per un termini més ampli, de 2 anys més un de prorrogable, i que a partir d'aquí, doncs, sí, com, no seran només les empreses que en aquest moment vam convidar, sinó que seran totes les empreses que vulguin, que tinguin la classe, que tinguin les condicions i les característiques com a empresa per gestionar un equipament d'aquestes característiques, i aquí serà que guanyi el millor. I ja per acabar, es tracta d'un espai on venia a fer exercici, però també punt de trobada dels veïns del municipi i de la zona del Bages Sud. Sí, d'alguna manera, és a dir, en el món associatiu, en els nostres pobles petits, doncs petit, doncs, d'alguna manera, doncs, a vegades, doncs, aquesta continuïtat, aquest relleu generacional en molts aspectes, i per tant, doncs, bueno, doncs, una mica l'aposta també és que aquí sigui punt de trobada per veïns, per veïnes, per associacions, per col·lectius, per entitats, i que, bueno, que a partir d'aquí puguem dinamitzar també aquesta vida més social, quotidiana, bueno, i ara que està de moda, d'alguna manera, doncs, treballar, doncs, per cuidar-se, pel cos, per l'exercici, per la salut, doncs ho hem de fer. Alcalde, se'ns acaba el temps, gràcies per explicar-nos. Clàudia, avui acabem amb aquesta notícia, amb aquesta inauguració d'aquest nou espai a Castellgalí. Una bona notícia pel poble de Castellgalí. Ho deixem aquí, tornarem demà dimarts a l'hora de sempre. Que vagi bé. Gràcies.